Amb el lema Posem-li pebrots al càncer, els dies 2 i 3 de febrer es posaran a la venda més de 50.000 bosses de pebrots solidaris a 469 supermercats Condis de Catalunya. Aquesta és la quarta edició de la campanya que impulsen Condis i la Federació Catalana d'Entitats contra el Càncer. La conjunció entre voluntaris i les nostres persones fan segurament l'èxit d'aquesta campanya. I al final l'objectiu, saps quin és? La solidaritat. Sí, va tot enfocat, sobretot, a cuidar aquests malalts i els seus familiars i que aquest tràngol pel que estan passant pugui viure una mica millor. Cada bossa té un pebrot verd i un de vermell i es vendran a 1,50 €. La recaptació es destinarà íntegrament a finançar programes de suport a malalts de càncer i les seves famílies. Enguany hi col·laboren més de 500 voluntaris. Sí, jo ho faig per mi, perquè em sento molt més bé. Ajudant els altres me sento molt més bé jo mateixa. Vull dir que hi guanyem tots fent de voluntaris. La campanya ha estat presentada pels seus padrins, la periodista Chantal Llavina, l'actor i presentador Quim Masferrer, l'investigador Manel Esteller, el doctor Germà Lluc, els actors de la sèrie Merlí, Francesc Corella, Candel Antoni, Pau Poc, el també actor Abel Folk i el xef Sergi Còcera, que ha cuinat dues receptes amb pebrots. Els padrins han destacat els avenços en la investigació contra el càncer i han cridat a la participació ciutadana. Podem dir que el càncer hereditari, el que ens ve marcat pel pare i la mare, és un 10% sol, un de cada 10. Amb el 90% restant de tumors humans, el que fem importa. Pares, mares, avis i familiars, una mica més de pebrots i una mica menys de McDonald's. Per posar pebrots pels nanos, feu gazpachos amb molt de pebrot, clar, que no el notaran i si els encantarà, gazpachos. Posar pebrots vol dir no repenjar-se, no tragar amb tot, no ser passiu, no combregar amb tot el que ens venen, sinó tenir un espírit crític i els pebrots poden significar perfectament una bona metàfora d'això. Però també, sí, a la vida real s'ha de posar pebrots moltes vegades. Amb el càncer, per exemple, quan ens toca de prop. Ajudar a les famílies, a l'entorn i a la pròpia persona que pateix el càncer, perquè realment és molt difícil. Com ell diu, ho hem viscut tots de prop i està molt bé que es faci això de qualitat de vida, no? Que almenys existim amb alegria, tu. I posem-hi pebrots! Les bosses de pebrots solidaris es podran adquirir als supermercats Condis i també per internet a condisline.com. A més, els ciutadans podran pujar les seves fotografies amb la bossa de pebrots a les xarxes socials de Condis i de la Federació Catalana d'Entitats contra el Càncer, la FESEC, amb els hashtags coixinetpebrotscàncer i coixinetsuma't.